català de l'ACNUR, vaig treballar diferents recursos educatius, el que va fer és una mica adaptar-los d'altres propostes que venien de l'estranger o d'altres llocs de l'estat espanyol, traduint-los i adaptant-los al context català, però el que es va fer és dir, bueno, fem una revisió d'aquests recursos anteriors per veure si fa falta simplement donar-los continuïtat o fer-ne un de nou. Avaluar, després de tota aquesta revisió que la va fer la Universitat Autònoma de Barcelona a través del grup Mossa, és de donar-li una nova enfoc i de tornar a fer una proposta educativa sobre els temes de refugi i asil que pogués estar adaptada a les legislacions tant locals com nacionals. El recurs d'alguna forma el que pretén és donar a conèixer als nens d'entre 6 i 12 anys d'educació primària una problemàtica complexa que no és fàcil d'explicar, com és el refugi i l'asil, molt detallat, però al mateix temps que no culpabilitzi ni enfoqui la problemàtica dels refugiats, els desplaçaments, tot el que això implica, no ho plantegi d'una forma, diríem, complicada per unes persones tan petites i jovenetes com són els nens d'educació primària. Però sí els elements més emocionals, els elements més de caire més social que una persona amb els raonaments que té entre 6 i 12 anys pugui associar. Necessitem és, abans de treure'ls al mercat, abans de treure'ls a les escoles, contrastar que realment tenen una vigència, una usabilitat, que poden ser realment útils per al professorat i pels escolars. I és el que creiem que hem assolit, amb unes garanties i amb una confiança que realment el professorat el podrà utilitzar i el podrà aprofitar bé. Utilitzant elements clàssics com el que és un conte on explica una història de dues famílies, una que viu en un país determinat i una altra que viu en un país tranquil, estable, com podria ser el nostre. N'hi ha un que s'emporta el seu os de peluix, un altre que s'emporta la seva gorreta, un altre un punt de creu, cadascú s'emporta algun element. Donar molts instruments al professorat per explicar un concepte tan complicat com és el refugi i la conseqüència que és l'asil. Una de les poques formes que hi ha de resoldre els problemes de la injustícia que hi ha en el món és precisament sensibilitzar, ensenyar, explicar i que els més joves, les generacions futures, coneguin quines han sigut les causes que han provocat els drames humans que en aquests moments afecten a moltes persones.